Candy Slide, un ball de David Villegas i Paul Ryan, 56 temps, dues parets, té un tac i un restat. Comencem amb el peu dret, fent un plantejant, o sigui, la dreta farem una volta cap enrere, però tornant a lloc, kick, kick endavant, broc enrere, fent un kick, fan a l'esquerra i tornem el pes. Aquí farem una volta sencera, girem, hook, per davant, pas, lock, pas, tombar. Broc a la dreta, tornem el pes, broc amb el peu dret enrere i tornem el pes. Mitja volta, punta o estrat, punta dreta i baixem, broc amb l'esquerra, tornem el pes. Weave, per davant, creuem, dos, tres, quatre, i aquí a l'esquerra, creuem, punta, baixem, kick, kick. Creuem, punta, baixem, kick, hook. Un pas llarg per la dreta, fem un quart de volta, slide, stop, temps. Un quart de volta més, pas, slide, stop, temps. Mitja volta més, fem dos estrats. El primer per davant, punta i abaixem. Amb un quart de volta, punta esquerra, abaixem. Per davant, punta dreta i abaixem. Amb un quart, punta esquerra, abaixem. Ja és hooks, començarem amb el peu dret. Creuem, obrim, obrim, creuem per davant, broc amb el peu dret enrere, broc, tornem el pes, dos estons, dreta, esquerra. Tot el pes, el peu esquerre, per tornar a començar el ball. En aquesta paret, el rondejant. Un, dos, kick, kick, broc, step, volta, hook, pas, lock, pas, stop, broc, step, broc, step. Punta mitja volta, broc, per davant, lift, un, dos, tres, quatre, creuem, punta, kick, kick, creuem, punta, kick, hook, pas, slide, stop, amb un quart pas, slide, stop. Quatre toes tres, punta i abaixem, punta i abaixem, punta i abaixem, punta, abaixem, ja es veus amb la dreta, ja es veus, dos, tres, creuem, broc enrere, broc, step, stop, dreta, esquerra. Comptant els temps, un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. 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 Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, temps, vuit. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. La quarta paret tindrà els 12 primers temps del ball i afegirem 12 temps del tac. I tornarem a començar el ball. Començarem la quarta paret mirant a les 6. Farem el ball des de l'inici, amb el plantejant i un, dos, kick, kick, rock, step, set, vuit, nou, deu, onze, dotze temps. Aquí afegim el tac. Consisteix a fer tres treballs. Un a la dreta, un, dos, tres, set. A l'esquerra, un, dos, mitja volta a la dreta, hook. I un a la dreta, un, dos, tres, sol. Aquí s'acaba el tac i tornem a començar el ball. O sigui, seran 12 i 12. A la dreta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. I comencem. La paret número 7 tindrà només 40 temps i tornarem a començar. Començarem a 7 aquí davant. Primer rondejant, 1, 2, kick, kick, rock, step, volta, hook, pas, no, pas, stop, rock, step, rock, step, punt de mitja volta, rock, weave, 5, 6, 7, 8, creuem, punta, kick, kick, creuem, punta, kick, hook, pas, slide, stop, temps, pas, slide, stop, temps, i aquí a les 12 tornem a començar a ball. Candy Slide. Sunshine through
through it all.